si buscant i no els trobo. Ja la mitja es paren, no els veig. Si és Busquets, evidentment, tot i que això de Pau Noia, no sé, és absolutament normal, però ni a Aleix ni a Arda, jo des de la meva posició que la gespa... Ai, de fi, que és el que s'ha de fer. No veieu, no veieu, no sé, ja no tot és el que s'ha de fer. Sí, no, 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 okay.